Aquesta ha estat la reacció dels membres de la comissió de festes de la plaça de la Farga quan s'ha fet públic que eren els guanyadors del concurs de guarniment de carrers de la Festa Major de Sants 2013. Portem més o menys 6 mesos treballant a tope i és tot reciclat. Cartó, cartó i més cartó. I molta pintura. El motiu triat ha estat la ciutat de Venècia, amb un pòrtic espectacular i, sense oblidar el Gran Canal, les màscares, els vestits d'època, els porxos de la plaça Sant Marc i, com no, les góndoles amb els seus gondolers. Minuts abans de fer-se públic el veredicte del jurat, els visitants ja la veien com a favorita. Jo apostaria per aquest. Pues no sé. No n'hi visc cap més, eh? Tenim que veure. Tenim que veure els Escolta, altres. Escolta, que nosaltres som del carrer Guadiana i el carrer Guadiana queda molt maco també, eh? La feina realitzada per la comissió alienígena d'Alcolea de Dalt ha estat guardonada amb el segon premi i en tercera posició el carrer de Finlàndia, que s'ha convertit per uns dies en un paisatge àrab. En total han participat a la festa 15 carrers, els mateixos que l'any anterior, però el nombre de visitants sí que ha augmentat notablement. Podem tindre una valoració molt positiva de cara a les festes. Vull dir, si el primer dia ens hem vist obligats a tindre unes previsions que se'ns han quedat curtes, vull dir, no sabem el que pot passar durant tota la setmana. L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, no s'ha volgut perdre l'alegria que es viu aquests dies al barri de Sants i ha aprofitat la seva visita per agrair la feina realitzada. Jo crec que en moments difícils, en moments complicats, és bonic veure la gent il·lusionada, veure la gent que és capaç de crear un clima de convivència i de cohesió social. La festa continua a Sants fins al proper 30 d'agost amb un programa farcit d'actes lúdics, esportius i culturals.